m'ha presentat. Molts de vosaltres em coneixeu, molts no, doncs estic aquí per presentar la nostra segona producció, que es diu Fragil. Vaig a començar una mica forta. Què és la fragilitat per vosaltres? No estic esperant cap resposta, no patiu. Sinó el que ens agradaria és explicar el nostre projecte. La investigació del flux de l'aire, la recerca de la bellesa inesperada, materials ordinaris transformant-los en quelcom extraordinari. Ara farem una petita mostra d'alguna de les recerques que estem provant amb aquest flux de l'aire i alguns materials, aquest és un d'ells. També haig de dir que encara no hem començat assajos i que només hem començat a fer algunes petites proves. Continuo. Un espai embolcallat de teles, teló de fons i cametes. Una llum lateral que ens permetrà la creació d'atmosferes. Dos actors a escena, amb una fisicalitat i un moviment fragmentat, trencat. Un treball corporal allunyat de les tècniques clàssiques de pantomima i moviment de la Sant Andreu i el Rosselló. Un aire més contemporani a l'acció del moviment. 12 ventiladors a escena, en cercle, a vista. Un titella, a mida real, amb les extremitats lliures de l'eix corporal. Meitat home, meitat titella. I per què un titella? Perquè ens apassiona treballar amb titelles i objectes. Perquè ens permet arribar a l'espectador, tant siguin grans com petits, des d'un altre lloc. Un lloc més oníric, un lloc més simbòlic o fins i tot figuratiu. El titella com a símbol de l'ésser humà, de la nostra fragilitat. Fragil no vol explicar una història. No volem explicar una història en aquest espectacle. El que és un viatge de paisatges visuals i atmosferes que volem que aboqui a l'espectador estats de lleugeresa i llibertat. Que sigui lliure per somiar, per volar, per imaginar i per pensar lliurement el que vulgui. Us convidem a sentir amb llibertat, a no entendre res, a rebutjar i a perdre's. I també el que m'agradaria explicar d'aquest projecte és que per iniciar aquest treball d'investigació en el flux de l'aire tinc una font d'inspiració que és un artista americà, un artista plàstic americà de Nova York que es diu Daniel Buffel. Ell ha dedicat tota la seva vida a la investigació de les propietats aerodinàmiques de l'aire amb ventiladors i materials lleugers com globus, teles, Corexpan, bosses de plàstic, brossa, fins i tot amb el fum. I jo fa molts anys que segueixo la seva feina, a mi m'agrada molt treballar la plasticitat en l'escena visual. També ara us explico jo què ha passat. De tant en tant aquí es van creant unes escenes entre ells dos i sempre acaba sortint un dels dos d'aquesta petita escena. És una cosa que m'ha après a experimentar. I això, que porto molt de temps seguint aquest artista plàstic. A mi m'agrada molt, ens agrada molt treballar la plasticitat visual a l'escena. Ens dediquem a la creació de la poesia visual a través d'imatges i amb la nostra primera producció, que potser molts de vosaltres l'heu vist, altres no, que es diu Bianco, no utilitzem paraules nosaltres. Jo em vaig atrevir a utilitzar ventiladors de manera tímida i em va encantar, és un treball que m'apassiona moltíssim i en aquesta segona producció m'hi vaig ficar de cap i vaig dir, vale, doncs vaig a fer-ho a lo gros, anem a provar aquesta posada en escena amb els 12 ventiladors a vista i anem a veure què és el que sorgeix. Per nosaltres el més interessant és aquest procés d'investigació i de recerca en aquest univers. És un llenguatge escènic. Moltes o algunes companyies internacionals ja hi han treballat amb això, hi ha espectacles que ja han posat ventiladors a escena en cercle, segur que algun d'ells el coneixeu, i també formen part de la meva font d'inspiració. I res, jo soc l'Anna de l'Abuc Teatre, ell és l'Andreu, i si això us ha despertat un interès artístic i el flux de l'aire i la seva fragilitat en podeu parlar amb
feliços de compartir una estona amb tots vosaltres.